Molt bon dia. Benvinguts i benvingudes a Barcelona, capital de Catalunya, ciutat metropolitana que composem entre tots i totes, entre els diferents municipis que estan al Barcelonès i que hem d'establir relacions de cooperació. I aquesta ciutat metropolitana, que precisament és referent en moviment obrer, és un dels orgulls que tenim com a ciutat, que ens podem presentar al món com una de les ciutats referents mundials en la conquesta de drets i llibertats en general i específicament de drets de la gent treballadora. És una alegria estar avui aquí perquè més que mai necessitem la força que transmeteu avui vosaltres aquí i el que representeu. El que representen les paraules de la Carmen i de la Raquel que m'han precedit amb tant de power, aquestes dones referents meravelloses, fantàstiques, que són tantíssimes i que el problema és que potser no han estat tan visibles com haurien de ser en una societat democràtica i saludable. Perquè les dones hi som, hi hem estat sempre, amb idees, amb propostes, però potser no tan visibles com hagués tocat, no? I així ens va. Però los tiempos están cambiando i per això també estem aquí. I amb vosaltres en realitat no ens coneixem d'ara, sinó de fa molt de temps. Hem recorregut moltes lluites conjuntament i col·lectivament, amb comissions, jo personalment, de molt abans de ser alcaldessa. Ens hem trobat amb les lluites pels drets socials, pel dret a l'habitatge, per suposat, però també a moltes d'altres, a les vagues, pels drets laborals, a la lluita feminista, com s'ha esmentat. I més que mai, aquest junt de forces i aquesta cooperació, com ja deia també molt bé ara la Raquel, l'hem de tenir tots i totes molt present. No? Crec que és un moment efectivament de corresponsabilitat amb tot, no només amb la lluita feminista, no només amb els temes de gènere, sinó en tots els àmbits, perquè realment el moment en què ens enfrontem és dur, és complicat i segurament molts de nosaltres no ens ho haguéssim imaginat, no ens ho haguéssim cregut fa un temps. No? En principi, molts dels que ens hem trobat aquí durant molts anys amb lluites, no? Fora, dins de la institució, la idea sempre ha estat avançar, sempre ha estat que havíem d'avançar, havíem de sumar forces per avançar amb els drets de les dones, amb els drets de la gent treballadora, amb els drets de les persones migrants, amb els drets LGTBI. I ara, en els darrers temps, comencem a pensar que ens hem d'ajuntar per no retrocedir. I això és gravíssim i no ho podem normalitzar. Estan passant coses que semblaven impossibles amb democràcies aparentment consolidades, no? Aparentment. I en canvi estem veient el renéixer de l'extrema dreta a tota Europa i també a casa nostra. Potser hi havia gent autocomplaent que es pensava que a casa nostra això no podia passar i en canvi l'extrema dreta també apareix a casa nostra i es tornen a plantejar discursos racistes, homòfobs, masclistes, classistes, que en molts casos semblava que no podíem tornar a sentir el cor d'Europa. I això està passant. No? I hem de mirar aquesta realitat de cara. Hem de mirar aquesta realitat de cara i estar a l'alçada dels nostres avis i les nostres àvies i amb més força que mai dir que estarem units i unides per dir que no passaran, que no permetrem que el feixisme torni a casa nostra ni enlloc i que els drets que tant ha costat de conquerir els nostres avis i les nostres àvies els defensarem amb cos i amb ànima. No? I malauradament això no és retòrica, com deia, no? Ho estem veient amb l'extrema dreta a Europa, ho estem veient amb Trump als Estats Units, ho estem veient amb Bolsonaro a Brasil i això ens obliga, una, a ajuntar forces, dos, en general, a ser responsables i a pensar cada un de nosaltres, des d'allà on siguem, què és el màxim que puguem fer per estar a l'alçada del moment històric en el que ens trobem i perquè efectivament cada esquerda, cada crisi sigui una ocasió, una oportunitat per juntar forces entre la gent de baix, entre la gent precaritzada, entre la gent empobrida, entre la gent treballadora, juntar forces per, en tot cas, agafar impuls i tornar a avançar. No? I ni un pas enrere, avui més que mai, és una frase, com dic, gens retòrica, sinó literal. Jo, humilment, des que estem a l'Ajuntament, ara estem acabant un mandat, i han passat molt ràpidament quatre anys molt complicats, que han passat moltíssimes coses, ha estat un període històric brutal, i encara ho està sent. I en aquests quatre anys, entre totes les batalles i les crisis que s'han hagut d'abordar, que moltes vegades, la major part de les vegades segurament superaven la dimensió municipal, no? Perquè hem tingut una crisi de país brutal i una crisi també de drets i de llibertats a escala local i a escala global,
Però més enllà d'aquest context, sempre hem tingut molt conscients qui érem, d'on veníem i per què estàvem aquí. I per què alguns de nosaltres, quan no havíem estat mai en un partit o en una institució, havíem decidit en un moment de crisi econòmica i crisi política fer el pas a la institució. I era precisament per aprofitar totes i cada una de les escletxes que es puguin aprofitar i avançar amb drets i llibertats. I segur que queda molt per fer i vosaltres, més que ningú, ens haureu d'exigir sempre més. Però humilment crec que hem fet coses, que hem fet coses en aquests 4 anys i algunes les hem fet junts. No? Hem intentat avançar, per exemple, en la contractació social de l'Ajuntament de Barcelona, que contracta milers de milions d'euros amb moltes empreses de la ciutat i hem avançat treballant conjuntament també amb comissions i amb altres actors socials per millorar aquesta contractació social. Hem signat un conveni dintre de l'Ajuntament que, segons representants sindicals, era el millor que s'havia signat en els 40 anys de democràcia. Hem reforçat serveis públics, veníem d'anys de retallades i hem fet l'oferta pública més gran per reforçar els serveis públics que, en canvi, el discurs neoliberal hegemònic vol menys tenir. També hem avançat en polítiques feministes, no? I les hem ficat al centre de les polítiques, aquestes entre d'altres. I queda molt per fer, queda moltíssim per fer. Però sí que també és la demostració, que crec que també és important, precisament del sí que es pot. O sigui, en un moment de foscor, en un moment de retrocés, també crec que tots nosaltres, cadascú allà on sigui, hem de ser capaços de posar en valor que efectivament, si responsablement aprofitem cada oportunitat que tenim i juntem forces, podem avançar. A vegades les passes podran semblar petites, però l'important és que hem d'avançar i hem d'aprofitar totes les oportunitats. Així que humilment jo us puc dir que en el que jo pugui estar de temps a l'Ajuntament de Barcelona seguirem amb aquesta ambició d'avançar en drets i en llibertats en tots els àmbits i de fer-ho conjuntament, perquè els que no tenim el poder econòmic, els que no tenim el poder mediàtic i els que tenim un poder polític limitat tenim molt clar que la força és la gent. A dins i a fora de la institució, la força és i serà la gent si realment volem aconseguir més i millor democràcia. No? Us deia que a nivell municipal hem intentat no, estar a l'alçada i aprofitar l'oportunitat, però també us he dit que a nivell municipal les capacitats són limitades, que hi ha moltes coses que són supramunicipals. També us he de dir que en aquest moment de complexitat jo m'he quedat trista, indignada, potser a parts iguals, amb com ha anat el debat de pressupostos a nivell estatal. Crec que això ha estat un error històric i em sap molt de greu perquè sé el que està en joc. Crec que és un error que els partits, en aquest cas que governen la Generalitat, hagin bloquejat aquest debat de pressupostos amb tot el que significa de nova cita electoral, de l'extrema dreta que pot entrar a les institucions, etc. Perquè crec que és un error precisament contraposar drets i això crec que també és important que en el moment actual a casa nostra ho diguem clar. Jo em solidaritzo amb els meus adversaris polítics. Jo crec que la presó és totalment injusta per als líders independentistes. Crec que s'ha de denunciar un judici que és totalment injust, amb unes acusacions infundades, i em solidaritzo amb les persones empresonades i amb els seus familiars. I això no ho contraposo a la conquesta de drets socials, a la conquesta dels drets de la gent treballadora. I em sembla un error històric jerarquitzar drets i dir que perquè s'estan batallant per drets civils no es pot batallar per drets socials. Jo crec que això és un error històric i és irresponsable. I en tot cas, això no ho dic només per denunciar-ho o per lamentar-me, sinó perquè ojalà que això sigui un error del que s'aprengui i que no torni a passar, perquè no podem jerarquitzar drets, perquè més que mai la gent que pateix vulneració de drets, sigui d'on sigui, hem d'estar unida per defensar els drets i les llibertats fonamentals. Així que no crec en la jerarquització de drets, espero que d'aquest error s'aprengui i que no torni a passar, i mirem endavant i evidentment no baixem els braços, perquè si estem aquí, vosaltres com a força sindical, jo ara com a alcaldessa temporal i cadascú des del lloc on t'estigui, si estem on estem, evidentment no és per baixar els braços, sinó al contrari, per tirar endavant i seguir avançant. I és veritat que el moment històric és molt complex, però també és veritat que encara es poden aconseguir coses, encara que han caigut els pressupostos, encara hi ha batalles concretes que, per exemple, vosaltres heu estat protagonistes per conquerir, com és el tema, per exemple, de les pensions, com és el tema del salari mínim, com és el tema de la regulació de lloguer, que hem batallat des de fronts molt diferents i que hem de seguir batallant perquè es facin realitat en el temps que quedi en els propers mesos.
I hem de seguir batallant, evidentment, en totes aquelles mobilitzacions transversals àmplies que són les que ens donaran força i ens permetran seguir avançant. El 8 de març ja va ser una onada d'esperança l'any passat i esperem que aquest any següent encara ens desbordi més a tots nosaltres i que vagi més enllà de tot el que ja està organitzat i que efectivament siguem milers i milers, centenars de milers de dones i d'homes que tenim clar que efectivament per posar les persones al centre, posar les cures al centre, denunciar les violències estructurals, denunciar les polítiques d'austeritat neoliberals, ara mateix és la lluita comuna, és la lluita col·lectiva i que si ens ajuntem tot és possible. Que no ens treguin mai aquesta convicció i aquest somni. Sabem que tot és possible perquè els nostres avis i àvies van aconseguir coses més difícils en contextos més difícils i, per tant, ara més que mai hem d'avançar i no només defensar-nos per no retrocedir. Així que un honor poder estar aquí com a alcaldessa, que és una cosa que encara 4 anys després hi ha moments que se'm generen d'estranyesa, perquè veig a companys i companyes de lluites amb qui hem compartit molt d'activisme i realment, doncs evidentment que estic convençuda del paper d'alcaldessa que em toca fer ara, però sóc la persona que era abans. No? I una de les coses curioses que m'han passat, per cert, a l'Ajuntament de Barcelona és que he tingut més consciència de dona que mai, perquè era la primera dona alcaldessa de la ciutat de Barcelona, i no només la primera dona, sinó la primera dona feminista d'un govern feminista, i això, quan entres en un lloc on no estava previst, doncs es nota bastant, perquè hi ha molta gent estranyada d'aquest fenomen que no havia succeït mai, però també, potser això hi ha menys gent que s'ho ha pensat, també he tingut més consciència de classe que mai, perquè igual o més disruptiu que el fet de ser la primera dona alcaldessa és que ha estat la primera alcaldessa de família treballadora, de família humil, que no coneixia a ningú de l'àmbit del poder fàctic de la ciutat. I això ha generat i segueix generant en el dia a dia moltes situacions on encara ara hi ha gent que no s'ha acostumat a que gent treballadora, humil, dona, feminista, activista, pugui arribar a governar una ciutat important com Barcelona. Que això sigui només un petit primer pas dels passos de gegant que estan per arribar i que hem de fer junts i juntes. Moltes gràcies.